Veus? Tu que ets de molt de reciclar, jo i a vegades ja dubto si val la pena reciclar o tirar-ho tot de seguida al brut. Home. Perquè si tu guardes a casa, que tu vas a bordar, perquè aquí no hi ha per vidre, han d'agafar el cotxe i anar a portar-ho. Això ho farà aquest noi, perquè té un furgó, allò hi portarà. Però... Sí, però... Sí, però és clar.